Este és un dels projectes que estem fent ja durant molts anys. És molt ambiciós i sobretot intentem ajudar a totes les societats musicals de tota la província, no? I bueno, 1000 i pico instruments és el que se reparteixen i se reparteixen el que la gent demana, no? Entonces jo penso que la valoració és molt positiva i sobretot el més important és que en un moment complicat econòmic hem mantès la dotació i tota la gent se'n va molt satisfeta. Va continuar i si podem ajudar més el dir que en un poble de 600 habitants hi hagi 2 bandes significa que és el nostre. Això no passa en ningú puesto del món, tindre en un poble 2 bandes, 3 bandes, 2 bandes i una coral, 2 bandes i un grup de danses, això no n'hi ha en ningú puesto. I a més els polítics mos ompli la boca de les bandes de música de lo nostre, Santa Cecília, tenen que ajudar-los. La Diputació fa un esforç, que no és un esforç, dins del seu pressupost d'1 milió i pico d'euros per a tot aquest tipus de promoció i sobretot d'estar al costat d'ells. Jo crec que ells reconeixen que l'esforç és positiu i si ells estan contents nosaltres seguirem apostant per algo tan gran com és les bandes de música, les corals i el grup de danses. Al llarg de diverses legislatures, els programes dirigits a cuidar una de les tradicions més arrelades entre els valencians ha sigut una constant per a la Diputació de València. És la promoció de la música per a tot tipus de col·lectius i públics. Lluny de disminuir les aportacions, s'ha aconseguit mantenir estos últims anys tota una sèrie d'assignacions econòmiques periòdiques per a poder portar endavant programes, certàmens i concursos, edició de partitures i discos compactes, ajudes per a escoles d'educants o subvencions dirigides a millorar instal·lacions musicals i a la programació de concerts en espais tan espectaculars i emblemàtics com el Centre Cultural La Beneficència de València. Avui concluïx pràcticament 2 mesos en els que hem recorregut totes i cada una de les nostres comarques, fent arribar a tots els municipis i a totes les societats musicals aquests instruments que ens heu demanat. Avui rebeu algo que és merescut per el vostre treball que feu al llarg de tots els anys. El president de la Diputació té a gala i sobretot ha reforçat molt en esta última legislatura que les societats musicals, que els grups de cor, que els grups de folklore són una estructura necessària i fundamental en els nostres municipis, que fan realitat això de lo que moltes vegades parlem, que és la nostra cultura, la nostra tradició, i sobretot que sou capaços d'arribar a lo que des de les administracions públiques sense la vostra col·laboració seria impossible. Poder apropar la nostra música, sobretot als més joves, en aquesta tarea de formació i d'aproximació. Felicitar i donar l'enhorabona al senyor president per aquests plans i aquests programes d'apoyo a la creació de puestos de treball, a la creació i potenciació de la cultura, a tots aquests programes que estan al costat, que fan que estigui la Diputació com a ajuntament d'ajuntaments al costat dels pobles i sobretot al costat dels pobles menuts. Per aquest recolzament que ve dia a dia donant-nos, en una època en la que suposa que tots els ajuntaments
tots tinguem els mateixos problemes, uns deuen més, altres deuen menys, però en definitiva, com a l'administració més propera al ciutadà, tots tinguem les mateixes necessitats. I aquest equip de govern, presidit pel senyor president Alfonso Rus, com a municipalista, coneix tots aquests problemes i ens posa la solució. Jo diria que inclús va per davant, el senyor president sempre reitera moltes voltes que està a lo que li demanen els alcaldes, però moltes voltes jo crec que va inclús per davant i d'ahir els plans, diferents plans que porta en marxa, com pugui ser el que ens va anunciar l'altre dia per a comprar defibriladors, que tots els alcaldes no trobem mai la dotació econòmica per a fer aquestes necessitats, que són molt importants en un determinat moment, i ahí està la Diputació per recolzar aquesta política municipal al costat dels ajuntaments i al costat, en definitiva, dels ciutadans.